Bé, esperem que el recurs presentat per l'empresa Gesnaer contra l'adjudicació de la gestió de l'aeroport de la seva competidora no siga de nou una significació d'una batalla pactada, com sembla que va ser en el seu dia el llarg litigi entre concessions aeroportuàries i aerocats, per acabar aquell moment traient els diners al l'àrea públic i repartir se l. Ara, quan fa més de tres anys de la vergonyosa inauguració de les instal·lacions en període preelectoral, que Gesnaer presenta un recurs per tornar a ajornar sense data la posada en funcionament i plantificar-nos de nou un període preelectoral fa molt que pensar, no? Esperem que no es repetisca el Sainet i que Gesnaer no hagi estat convidada des del principi a participar en aquest procediment per precisament arribar a aquest punt i tindre una coartada per continuar ajornant el funcionament d'unes instal·lacions que, cal recordar, funcionen o no, costaran millors d'euros a l'any a tots i a totes.